Aquest és l'espai que hem dedicat al Pavelló de la República de l'Exposició Internacional de París de l'any 1937. És un moment emblemàtic també pel que fa al món de l'art. L'exposició universal té lloc durant la Guerra Civil Espanyola i els artistes més importants que van participar en el Pavelló d'Espanya són precisament noms com Picasso, com Miró, com Alexander Calder, però hi havia un segon nivell d'artistes menys coneguts, uns artistes que d'alguna manera, diguéssim, no són aquests noms internacionalment, diguéssim, importants, que van participar també en aquesta exposició internacional, al Pavelló Espanyol, i que quan van tornar ho van fer a Barcelona i van estar precisament aquestes obres dipositades aquí al Palau Nacional. I algunes d'aquestes obres les hem penjat, no només aquest espai, que és l'espai que hem dedicat específicament al Pavelló de la República, sinó que estan repartides en les 5 sales de Guerra Civil. El que hem fet és mostrar aquestes obres a les sales, exposar aquestes obres, però al mateix temps, a nivell de contextualitzar-les, al darrere meu podem veure un vídeo on es projecten imatges, fotografies del Pavelló de la República, en alguns dels quals es veuen les obres del Museu Nacional que estan penjades en aquestes parets. Per tant, el que hem volgut és posar en valor aquestes creacions que d'alguna manera tenen aquest valor de document històric perquè van estar precisament exposades, no totes elles, perquè de fet no sabem quines van estar exposades i quines no, però hi ha algunes de les quals tenim fotografies i per tant tenim documentada la seva exposició. Hi ha alguna obra molt emblemàtica com, per exemple, aquesta escultura que tinc a la meva esquerra, que és La Bañista de Francisco Pérez Mateo, que era un artista que va morir al principi de la Guerra Civil Espanyola i com a homenatge es va decidir exposar una escultura seva, per tant una escultura que surt de la cronologia, és de l'any 1935 i és una de les poques obres que van ser exposades a l'exterior del pavelló, justament amb obres de Picasso i de Juli González, doncs hi havia aquesta banyista precisament exposada a l'exterior del pavelló, a la rampa que pujava al segon pis i que, per sort, tenim una fotografia que documenta la presència d'aquesta banyista dintre del Pavelló de la República.